Hola, me llamo Ariadna. Hola, me llamo Carla. Hola, me llamo Lucía. Hola, me llamo Edgar. Hola, me llamo Paul. Hola, me llamo Uriol. Hola, me llamo Irene. Hola, me llamo Alex. Hola, me llamo Sabrina. Hola, me llamo Laia. Hola, me llamo Nerea. Hola, me llamo Ivette. De Viladecans. Hoy hemos hecho unas medusas en 3D. I també hem practicat a fer coses amb l'ordinador. Hem jugat amb un programa que havíem d'acabar de fer allò de les meduses. Hem fet moltes esferes, pilotes, esferes de meduses i tot. Del programa de les meduses hem canviat les banderes de color. Quan hem canviat les banderes de color, amb una aplicació posàvem les platges i deien si la bandera estava vermella, groga o verd i si hi havia meduses o no. També en l'ordinador ens deien que cliquéssim en una fletxa i sortien uns colors que, per exemple, podíem fer així o així i al final acabava sent com una verge i podíem canviar del color que volguéssim. S'ha agradat o no s'ha agradat? S'ho heu passat bé? Ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt, sí. I la setmana que ve ens donaran una medusa de plàstic. Feta com? Plastificada. Plastificada? Feta amb ordinador. Ens la faran en plàstic i de veritat. Feta amb una impressora 3D. Adéu.